Avui passegem per València mirant cap amunt. Amb Miguel Maestro fem zoom als rètols comercials més emblemàtics, perquè ell s'ha convertit en una mena de rescatador o guardià d'este patrimoni. Al final eran rótulos que hacían con mucho detalle, que los comerciantes cuando los implementaban pensaban en esa herencia que iba a tener su comercio, en que iba a ser un comercio que iban a heredar sus hijos, y al final todo esto se refleja en los valores del rótulo que al final quedan grabados. Si te fijas, los relieves están pintados, tienen hendidos, tiene muchos detalles ornamentales, trabaja el rótulo a diferentes niveles. Tipus que importen és un projecte impulsat per València, capital mundial del disseny, que vol posar en valor estos rètols i els professionals, moltes vegades autodidactes, que els feren. També pretenen evitar que ens n'oblidem i fomentar que es conserven si la botiga canvia d'amo. Es un rótulo que tiene metal en relieve, con la rotulación en pan de oro sobre vidrio, que también es algo muy típico de la rotulación comercial, y vemos como una franquicia ha sabido integrarse bien en el ámbito paisajístico de la ciudad, sabiendo respetar ese valor histórico del comercio que predecía. I esta és una plataforma oberta al públic, perquè tots podem parar, fotografiar el rètol, indicar on està i fer l'arxiu més gran.